Lo vull girar i se'm gira a l'altra banda, me cago en Déu. Jo crec que passo. Ah, sí, sí, sí que passo. Bé, que no sóc l'únic que ho ha fet. Se m'ha engarrat a la puta mati de tant frenar. Es nota que és World Cup, eh? Què m'hi fa?